o buenas frases. Bueno, vinc a veure si hi ha moltes persones que s'entenen un poquet de lo que és el Camp Valencià d'Estil. Molta gent així, que són alumnes meus, o sí que ho saben. Però n'hi ha una altra gent que no té ni idea. I a lo millor dius, jo soc professora de Camp d'Estil, i me diuen, i això què és? No tenen ni idea. Entonces jo estic esta nit així per oferir-vos el que és un camp d'estil. El Camp Valencià té una gran riquera i és el gran desconegut. N'hi ha una professora, que és Maria Teresa Oller, que dia que el Camp Valencià és la cenicienta de la música. I me dia, ja pots fer el que vulguis, que el Camp Valencià és la cenicienta de la música. I és una gran realitat. Bueno, quan vostès senten en el diari que vegen que n'hi ha Camp Nidalbaes, a tot en diuen Nidalbaes. Doncs no. Una cosa és Nidalbaes i una altra cosa és una guitarra o cantar. La Nidalbaes és el que es canta en la Vall d'Osona i està cantat per dos cantaors. Un que es comença la cançó i l'altre que l'acaba. I la guitarra o cantar és el que es canta en música de vent i acompanyament de guitarres i guitarró. Antigament, la música per les guitarraes era només de corda. En bandurries, llaúts, hi havia molts instruments que ja han passat i s'han oblidat. Estava la cítara, n'hi havia molts més. Després, en el segle XIX, es comença a posar la música de vent. Entonces, el clarinet reemplaça a la bandúrria, la trompeta al llaúd, i se va posar també el trombó de pistons, i després se va reemplaçar per el trombó de bares. Entonces, és molt bonic quan sents la música de vent acompanyar per els instruments. Jo vull oferir-los de moment, com es comença bé, un cant pla. El cant pla era el que més se cantava antigament. Tots els cantaors cantaven en el mateix to, cantaors i cantaores. I cantàvem uns cants molt plans. Però a principis del segle XX n'hi hagué un cantaor que es deia Evaristo que es comença a canviar el cant requintant-ho tot i era tot molt brillant. I va reemplaçar un poc el cant pla. Però aquest cant pla, no per ser pla no és molt bonic, no és bonic, és molt bonic. Ara vostès escoltaran un cant pla si l'alumne...